Gal que cimelles a la torre més alta. Heus-me aquí en la partió de la nit i l'aurora. En la nit del temps crida sempre el teu cant. Temps difunt, et veig com un riu allargant-se a la fosca. De la terra sóc hoste inexpert, sempre en exili, dintre meu, mirant les aigües entre murs de la ciutat abandonada. Gal que cimelles en la nit, gal salvatge endinsat, en la boscura espessa qui no es mou de la ribera trista. Contemplant el pas feixuc de l'aigua morta, mai no et veurà ni sentirà el teu crit. Però el bon caçador que es lleva a l'hora greu entre la nit i l'alba sent la crida en el bosc, ple de secretes aigües vives, i pren el camí que du cap a la veu intacta, penell tocant per l'aurora, al cim de tot de la flama. Pausadament gira el gall. Joan Vinyoli.